nois, benvinguts a un vídeo i avui tornem a estar a Moving Out i avui jugarem amb el meu pare i farem el segon mapa d'aquí, Mansion Terror. Hem d'agafar 19 objectes, jo soc el blau i el meu pare és la noia aquesta. Vaig a per les cadires que es mouen de dalt, no aquestes. Aquí. Una cadira de les que es mou a dintre. Cardo el piano. Vinga a ajudar-te, Home, Juli. Sí, home, sí. Surt d'aquí! No. Uau, estic viva de miracle. Crec que he trencat la porta de la sala del piano. Ja és gata. Papa, per què portem el mateix casc? Fem el fantasma? Toma! M'has deixat abandonat. Estava ressuscitant. Així, a fons. Vale, bien. Apa. Hem fet el piano i el fantasma aquest. Sí, tira amunt. Vale, així, no, així. La mare que ho va parir. Així. Per cap. Al mig. Així no podem dir aquesta és... Al sofà. Al sofà. Aquí. No estic jo. Has de trencar la porta aquesta. Com de trencar. Però jo l'he pagat. Volia trencar la porta. Hola, m'he tordit a mi. M'he pagat amb la porta. No passem per aquí. Estem en un moment molt gret. Digues. Així. Vinga, tu sol. M'he quedat tens. Ara. Corre, vés a ajudar. Quin estrès, mare de Déu. Aquí, al mig. Vinga. No puc passar. Sí, agafa d'aquí. No estic jo i estira. Vinga. Tenim 2 cadires i una taula al mig. Agafa la taula. Per cap. I papa, tu ets l'altre, És que t'he vist contra el camió. Sempre per jugar amb el blau i m'has canviat el mitjo. 3 objectes. Un és la cadira, la nevera i... Té la nevera? En sèrio que ens hem deixat la nevera? Sí. Sembla plena, per això. Vinga. La cadira d'aquí, la cadira... Te la passo. A veure si... Vale, crec que m'has d'ajudar. Tira-la. Salta tu pel mig. No puc. Papa, m'he quedat penjat. Fins aquí l'estrella de plata. Ara. Ole tu. La gata s'ha fos. Hòstia, la gata s'ha fotut sobre l'ordenador. Estupendo. Gata. Surt d'aquí, va. Com va dir l'altre vídeo? No, miau no. Estàs gravant? Molt bé, plats. Bé, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Ja sabeu, si voleu el tercer episodi, doneu-li a like. I si voleu que us notifiqui YouTube, subscriviu-vos i activeu la campaneta. I ara sí,